Avui hem celebrat l'acte d'homenatge als col·legiats i col·legiades de mèrit a la seu del COEC. És molt important per la nova Junta posar en valor aquests col·legiats que porten més de 30 anys col·legiats i tenen més de 65 anys i que porten a la professió l'experiència i els coneixements de molts anys d'història. Esta tarde he venido aquí a recibir un reconocimiento a la profesión. Ha sido un camino muy largo, pero muy divertido. Yo empecé a trabajar en esta profesión sin gustarme nada y ahora realmente la adoro, la amo. Estoy en activo, no estoy jubilada todavía y me ha hecho mucha ilusión porque he visto a compañeros que hacía tiempo que no veía y ha sido una tarde muy tierna, muy divertida. Busco siempre la parte positiva a todo y esto ha sido muy agradable. Quan ets jove i surts de la universitat, portes el cap ple de coneixements, però falta aquest grau d'experiència que trobes amb els companys quan arribes a una clínica. Recordo perfectament el primer dia en el que vaig trepitjar una clínica i em vaig agafar el company que més anys portava allà, que eren 15 anys, però per mi eren més d'una dècada. És un homenatge als que portem més de 30 anys sent del COEC. Jo encara estic actiu, i encara estic treballant i a la universitat, però bueno, tot té un final. La professió, la veritat és que m'ha donat molt. Jo m'he dedicat sempre a la periodòncia i m'ha donat molta felicitat. La professió m'ha donat més que jo a la professió. És una generació que ha viscut molts canvis. Va començar amb l'amalgama, va venir el composite, van començar amb l'alginat, va arribar l'escàner, van començar amb les pròtesis amovibles, van arribar els implants i s'han anat adaptant i posant en valor aquella part que és un plus, que és el tracte al pacient. Està molt bé dominar totes les tecnologies, però realment aportar el valor de conèixer el pacient, saber que darrere de cada boca hi ha una persona. Avui ens han fet un reconeixement de tota la trajectòria, de tota la vida que hem estat treballant cuidant les boques del pacient. Has d'estudiar contínuament i has d'estar al dia contínuament. Has d'estar feliç amb tu mateix i disfrutar amb això. Però, esclar, t'ha d'agradar això, t'ha d'agradar. Aquest homenatge i l'entrega de la distinció de col·legiat de mèrit posa en valor tot el que han aportat al llarg dels seus anys de professió.